Hola, avui parlarem de com fer una llista de pics o una llista numerada. El primer que faig és obrir el LibreOffice. Una vegada obert, obro un document de Writer, amplio una mica la visualització i tinc copiada ja una llista i el que faré és editar-la i enganxar-la. Deixaré un parell de rètols al principi del document per si s'ha d'afegir alguna cosa. Per fer la llista numerada o en pics, el que s'ha de fer és seleccionar tot el que volem numerar. Una vegada seleccionat, format, pics i numeració, i se'ns obre una finestra on les dues possibilitats que utilitzarem és sense ordenar o ordenada. Anem a suposar que agafem l'ordenada i agafem el 1 punt, 2 punts, 3 punts i diem d'acord. Automàticament nosaltres tenim ja la llista numerada. Si ens hem deixat una activitat entre el descansar i el relaxar-se, que podria ser, per exemple, com fer la migdiada, només cal afegir-la. Ens hem deixat una altra activitat, que és, per exemple, córrer. D'aquesta manera s'afegeixen més activitats. I fins aquí el vídeo d'avui de Competiq1.